Bon dia a tots. Us gravem aquest vídeo pel vostre canal de YouTube des de l'Oficina Autonòmica de Salut Mental i us parlarem de Nicole Haber, en Quim García de Castrillón i jo mateix, que soc l'Oriol Lafau. Us volíem donar un parell d'explicacions i un parell de consells des del Servei de Salut i, d'una banda, jo us començaré explicant que tots els dispositius de salut mental, les UCRs, les USMs, els ESACs i els hospitals de dia segueixen amb la seva activitat, el que passa que han passat pràcticament tota aquesta activitat a nivell telefònic. Això vol dir que els professionals, si teníeu una cita en aquests dispositius, us trucaran, us cridaran perquè els expliqueu com esteu i perquè ells us donin els consells que creguin pertinents. Això no vol dir que si algú de vosaltres es troba malament o que un professional pensa que us ha de veure, us veuran aquests dispositius amb els mitjans de seguretat que penseu que són adients. D'altra banda, també explicar-vos que les urgències segueixen totes actives dintre dels hospitals, com sempre, 24 hores, i sempre hi haurà un psiquiatre de guàrdia, i que si us trobeu molt malament o creieu que us fa falta un servei urgent, sempre podeu anar als hospitals que us toquin per la zona on viviu. Moltes gràcies.